Doncs amb els reptes que us proposem, per motivar una mica diferents tipus d'instrument, us ensenyem el que vam fer nosaltres, el primer que vam fer amb Arduino, que són 4 potenciòmetres que ens definiran el to de la nota, un que ens modifica la velocitat entre les notes i un altre de volum. Quan activem el primer i podem modificar. Podem doblar el tempo o podem crear nous ritmes.